Què tal? Benvinguts una setmana més a l'anàlisi del programa de debat de Telesafor i Ràdio Gran Ser. Avui centrem la qüestió en Oliva i al respecte d'aixòs tres anys de mandat que ja portem i l'any que ens queda de legislatura per allà iniciar i ser nou curs polític de cara al 2023 una corporació, la Olivera, en la que estan representats cinc forces polítiques i anem a iniciar la presentació. En aquest cas, en el representant de Compromís, eh, en Josep Escrivà, el portaveu de Compromís en aquest debat que anem a iniciar. Josep Escrivà, moltes gràcies per acompanyar-nos. Moltes gràcies per convidar-nos i deixar-nos explicar a la ciutadania tot allò que estem fent en l'Ajuntament i en el nostre municipi. També comptem amb la presència de Yolanda Pastor, en aquest cas també com a portaveu líder del projecte Oliva. Moltes gràcies també, a Yolanda, per estar una vegada més amb nosaltres. Com sempre, gràcies a vosaltres per donar aquests programes i que la ciutadania pues, sàpiga de primera mà què és el que està passant al nostre Ajuntament. Uh -huh. També comptem amb la presència de Salvador Llopis, en aquest cas com a representant del Partit Popular a l'Ajuntament Oliver. Com estem, Salvador? Bé, gràcies per la invitació i em permetràs que te les doni per partida doble, tant per TeleSafor i Ràdio Gandia Ser, per fer-vos ressò de les notícies que vos enviem des d'Oliva. Moltes gràcies. America. Gràcies, Salvador. I també contem amb la presència una setmana més, una, una jornada més així en, en el debat, en l'anàlisi, en Pepe Salazar, representant de Ciutadans Oliva. Com estem, Pepe? Bé, la veritat és que agraeix una vegada més que ens dona l'oportunitat per a poder parlar d'allò que el govern no fa i hauria de fer, i és una oportunitat més que en doneu perquè la ciutadania d'Oliva sàpiga el, el i de quina manera està funcionant aquest ajuntament. Gràcies, Pepe. I també contem amb la presència i molt agraït d'Anna Morell, en aquest cas com a portaveu del Partit Socialista de l'Ajuntament Oliver. Gràcies per estar acompanyant-nos, Anna. Bona vesprada, moltíssimes gràcies a vosaltres, perquè per a nosaltres és molt gratificant veure que els mitjans de comunicació també s'involucren i s'impliquen un poc en conèixer i en, i en reflectir i informar les notícies de la nostra ciutat. Anem a iniciar la primera ronda ja, en este cas en, en Josep. Eh, respecte a respecte d'aixòs, eh, tres primers anys ja es formen part del passat, eh, i ser primera part del, de l'exercici polític a punt de finalitzar l'any que es queda de legislatura. Eh, de forma molt resumida, perquè evidentment el temps sempre ens apreta, encara que estem iniciant el programa, però el temps sempre ens apreta. Josep, quina seria la valoració, el resum del que han sigut aquests primers tres anys de mandat? Val. Malauradament, a mi m'agradaria no, no, no parlar d'aquesta manera, però malauradament, aquests tres anys jo crec que estan definits, sobretot per una pandèmia que va irrompir eh, mundialment i, i que es va fer desviar tots els objectius i programes que teníem en, en, en l'Ajuntament, que teníem cada partit polític, per a centrar-nos a fer front a aquesta cosa que va vindre eh, de forma inesperada. Eh, des d'aquell moment eh, l'Ajuntament es va centrar a, a bastir tot allò que la ciutadania necessitava, ciutadania, empreses, institucions, tot allò que podíem arribar, perquè evidentment hi ha uns recursos que són limitats i això, i internament a fer treballs de modernització per a que l'administració no parara. Jo Eh, vull posar en valor l'esforç que han fet els treballadors municipals i treballadores municipals perquè l'Ajuntament eh, ha passat eh, molt poc de temps de treballar moltes coses en paper, moltes coses que s'havien de fer necessàriament presencials a poder-ho fer absolutament tot digital i telemàtic des del punt que a hores d'ara som un dels ajuntaments més avançats en matèria d'administració electrònica que hi ha per la zona perquè a l'Ajuntament d'Oliva ja es pot fer tot el cicle de forma eh, digital, des de signar quan venen es, els eh, usuaris en una tablet, no cal que duguen ningú paper, ja la nostra administració, el nostre registre d'entrada, ja s'ha convertit en un registre d'atenció eh, i acompanyament al registre electrònic perquè la llei eh, 3940 el que diu és que tot ha de ser electrònic i que hem de, de, de proveir a ciutadans que no tinguen aquesta capacitat per a per a que els acompanyem i aleshores tenim allí els auxiliars que, i els auxiliars que els ho tramiten. Hem passat això, fins a les notificacions d'eixida, totes electròniques. Evidentment, qui necessita que li ho facin en, en paper, segueix aixina. Més enllà d'això, doncs és una legislatura que des de que hem acabat amb, amb la Covid, després hem tropeçat amb la crisi que està provocant aquesta inflació, que ve tot de la guerra d'Ucrània, hem estat avançant, avançant en obres que estaven eh, parades i com ara mateix així al costat nostre tenim el retren policial, sí, flamant, és una, realitat. és una realitat ja, a pront inaugurarà, hem estat treballant en les obres de l'edifici administratiu que volem fer en l'Hort de Palau, la primera planta ja la tenim tota acabada, estem a punt d'amoblar-la i traslladar allí als a, als treballadors municipals i hem estat treballant doncs, seguint en, en les subvencions de ARU que han seguit han servit per a ajudar reformes internes de la ciutadania, per posar un exemple, però que també han tingut impacte en l'espai públic, com és una mostra el carrer Sant Vicent, una una altra cosa de les que estem orgullosos, però eh, facilitar el terreny per a que la Generalitat Valenciana puga muntar un centre de salut així en aquesta zona. Eh, podria començar a posar exemples, però bueno, ja veig que estàs mirant el no, rellotge. Ho ha de controlar, Josep. Val. Aleshores, eh, si vols, eh, continuem un Continu poc. Pots després. continuar, queden 45 ah, segons. Val, val, val. Pues, podria seguir posant exemples, com per exemple les ajudes directes que hem estat fent als comerciants, també als hostalers. Hem estat seguint, a pesar de tot, invertint en els polígons, eh, aprofitant les subvencions que es donen des de la Generalitat i hem estat treballant en tot allò que hem tingut a l'abast i que hem pogut eh, permetre'ns. Gràcies, mm -hmm. Josep. Iolanda, eh, la visió de l'oposició en aquest cas de projecte aquests tres primers anys de legislatura. Bueno, conforme bé dius, des d'un grup municipal amb sis regidors i regidores de l'oposició, sempre hem intentat fer una oposició constructiva i amb molta humilitat, sempre aportant idees de gestió per a millorar pues, el dia a dia de la nostra ciutadania. Però les circumstàncies polítiques d'aquesta legislatura no han marcat la transparència i el bon fer del govern cap als, cap als grups que conformem l'oposició. Sempre el que s'ha fet és el no el no per resposta de totes les propostes bones en iniciatives que, que hem tingut, perquè recordar que el Projecte Oliva ve d'una legislatura anterior de governar, en què sabien que hi havia que fer molta gestió perquè hi havia un poble abandonat en un gran dèficit de més de 10 milions d'euros al banc. I vam ser capaços de liquidar eixe deute i deixar un ajuntament sanejat en l'esforç de tota la ciutadania per a poder gastar aquesta legislatura. Per això el govern era el moment d'iniciar totes aquelles reformes, acabament de tots els edificis que durant tant de temps d'un govern compromís PSOE de l'any 2003 al 2015 i que compromís a continuar del 2015 fins avui, no han sigut capaços, crear molts problemes a la nostra ciutat. Nosaltres sempre apuntàvem el foc en un punt, que sense una reforma de l'administració no hi hava solució. Per què? Perquè l'Ajuntament d'Oliva és incapaç de gestionar els seus propis recursos, és incapaç de gestionar les subvencions que venen d'altres ajunt... institucions, com pugui ser la Conselleria o el Ministeri. Per això era important aquesta reforma, aquesta modificació, aquest canvi dels problemes estructurals que l'Ajuntament ve patint a res d'any. De sobre és conegut per a la ciutadania el caos administratiu que té l'Ajuntament. Les llicències, els guards, els permisos, el departament d'activitats, de... no funcionen les coses. És a dir, estem a més d'un any que ens donen i es faciliten una llicència d'obra menor això el que fa és que n'hi ha molta fugida d'empreses que volen vindre a Oliva i que la gent no pot trobar el seu ajuntament el que necessita. Per això dic que tenim un govern sense rum, un govern que no ha demostrat tindre uns objectius seriosos cap a on vol anar la seva ciutat. Com he dit, un, un gran descontrol. Els problemes que ells han creat i que avui no estan solucionats un govern que no té una direcció, que no sap cap a on va. Ha sigut més important remodelar un parc de l'Avinguda de València de 600.000 euros que arreglar un Olímpia, un teatre Olímpia que avui tenim tancat perquè tot no pot ser i tot no es pot millorar, perquè Oliva té una rèmora que arrastra durant molt de temps, perquè ha estat un poble molt abandonat en manteniment i en serveis. Però aquest govern no ha prioritzat la necessitat real que té el nostre poble. Hem vist com en el pressupost, que ha sigut un pressupost simplement per a quadrar gastos i ingressos, un pressupost en il·lusió, que es va aprovar la setmana passada, això no va a cap de lloc. Aquest pressupost és purament un expedient més que ve nou mesos després que la llei marque que es pugui aprovar. Per tant, no s'han tingut en compte inversions com el Teatre Olímpia, com l'Arxiu, com el sostre de l'Ajuntament que porta quatre anys caent, quatre anys caent, i aquesta planta de la segona planta de l'Ajuntament no es pot utilitzar. Això comporta que les oficines que estaven allí s'han hagut de traslladar a diferents llocs costant-nos més de 140.000 euros de lloguers anuals. Això suposa quasi, bueno, passen els 500.000 euros en una legislatura i no veiem que sorbien de les coses. Perquè recorde, aquesta legislatura era bona, era d'una gran solvència econòmica, d'un estalvi que s'havia fet i una bona gestió de la legislatura passada en quasi més de 100 milions d'euros de romanent, que, com sabeu, degut a la Covid, el Ministeri va deixar gastar per tant, no s'han tingut en compte els problemes estructurals que arrosseguen dia a dia el nostre Ajuntament i que, bueno, i que han vingut de la mà de la mala gestió durant molts anys d'alcaldies de PSOE Compromís. Per... Gràcies. Eh, ja entenc que la visió per part d'Anna Morell, la vicealcaldessa, en aquest cas representant del Partit Socialista, entenc que no serà la mateixa. No, jo crec que compartisc amb el portaveu de Compromís. Estem avançant. Hem avançat però és cert que Oliva tenia moltíssimes mancances i jo crec que quan tots es presentàrem a les anteriors eleccions compartien l'estat que tenia la nostra ciutat i sobretot la falta de manteniment. I jo crec que és una cosa que el ciutadà, quan està en el carrer, és el que més ha detectat durant aquests anys, no en aquesta legislatura, sinó en l'anterior des de l'any 2000, pràcticament des que va vindre la crisi, no s'havia invertit, a pesar de tindre l'Ajuntament superàvit en la legislatura passada. N'hi havia diners, sobraven diners, però els diners estaven en els bancs. I és una de les coses que nosaltres no compartim. Els diners han d'estar al carrer i els diners han de, manejar, han de ser productius i generar ocupació. Discrepe perquè és cert que hem passat per una pandèmia, ja s'ha explicat molt quines han sigut les prioritats, i la prioritat ha sigut salvar persones desinfectar poble, desinfectar els elements de l'ocupació del domini públic. Hem invertit en centres educatius també per a garantir la seguretat dels nostres xiquets, de les nostres xiquetes i hem reforçat en personal. També hem estat al costat de la, de la vacunació i del centre de salut per a fer front i ajudar en tot el que fóra menester. Però hem fet moltíssimes coses. Jo diria que és una legislatura en el que hem estat al costat, hem governat per a les persones. Quan parlem de les inversions en què hem invertit, jo poso molt en valor invertir en el domini públic, invertir en els parcs per a nosaltres i per al Partit Socialista no és tirar els diners, és invertir. Quan tu no arregla un barri, aposta per un barri, aquest barri quan no invertixes es degrada, que és el que li ha passat a l'Avinguda de València, tenim un parc dels anys 80, que al final el que feia era degradar tot el barri, i jo dic que és un barri en el que m'he criat. Al final quan tu invertixes el que fas és posar en valor el barri, i és un nucli comercial, quan tu destines diners, ixen més comerços. Però hem volgut invertir en tots els barres. Hem invertit en el parc de conservatori, el parc del sector 15, hem invertit també creant un espai biosaludable per a la nostra gent gran, hem creat també un nou parc en Sant Vicent, de la cooperativa. Estem acabant de reformar ja un dels parcs de la platja que també té molta necessitat, que és el carrer Comarca de la Marina, carrer de la Vela. Hem invertit i hem creat un espai nou per als xiquets en vista hermosa, perquè tots els barris d'Oliva necessiten invertir, inversions, diners, i això és una de les prioritats que ha fet aquest govern i que s'ha fet des de les àrees de parcs i jardins. És invertir en el carrer. No vull deixar-me la rotonda nord, una infraestructura, una rotonda d'eixida de l'AP7 que ha sigut gràcies a l'Ajuntament d'Oliva, a les delegacions, per exemple, de patrimoni, que és una infraestructura que s'ha fet en temps rècord i hem eliminat un punt negre, que al final estava jugant-se la vida de les persones que travessaven la nostra ciutat. Hem desbloquejat projectes importants que estaven suspesos en l'anterior legislatura. La depuradora, la nova depuradora. Quan arribem al govern, aquest projecte està paralitzat. Ens posem mans a l'obra i aconseguim desbloquejar aquest projecte. Hem finalitzat les obres del retent de la policia. No estic fent un anunci. Tots podem veure la infraestructura. I també hem desbloquejat el centre olivense, que és aquesta futura casa de la cultura. És a dir, queden moltíssimes coses per fer, per supòs, però és que teníem moltes que fer. I l'anterior legislatura no va ser capaç de desbloquejar cap dels projectes que ara sí que estem eh, parlant en aquests moments. Podem parlar també, s'ha creat la primera oficina d'igualtat, de diversitat i d'atenció a les víctimes de violència de gènere. I per a nosaltres això és avançar en societat, és atendre a les persones. També estem remodelant en aquests moments la font del, on està el Col·legi Hort de Palau per eliminar aquesta barrera arquitectònica i per a fer més accessible la ciutat. I totes les inversions que estem fent executant-se en aquests moments és per a facilitar la vida de les persones. Gràcies, Anna. Eh, Salvador, la visió també del Partit Popular. A veure, miren, jo, jo soc conscient de que gestionar és complicat i els problemes no es solucionen en una vareta màgica. Saps? Jo el que passa és que a aquest equip de govern el que li trobe a faltar i, i sempre és eh, ser criticat és la dedicació, la falta de dedicació que tenen els problemes reals d'Oliva. Perquè així els, els dos portaveus eh, tant del sol de compromís poden fer els anuncis que, que vulguin, però per a ser reals, Compromís i PSOE no tenen cap visió de futur cap plantejament interessant ni una idea important de ciutat. I això és important i moltes vegades us ho dic, inclús en el plenari. Perquè, mira, jo no podríem parlar dels tres anys que porten a la legislatura sense dir el que ells proposaven. Jo avui estic així per a dir-los que són un govern que per a mi falta la veritat i que han aconseguit vots a través d'això. I jo avui vull desmuntar-ho, perquè sols tenim que veure el programa electoral eh, de compromís en el seu primer punt deia que, eh, que anaven a baixar els impostos, en el seu primer punt. I què han fet? Tot el contrari. Pots estar així parlant de hem fet que hem fet remodelacions, però tens que contar que potser el t'estan els diners és en la butjaca dels nostres ciutadans. I nosaltres, tots aquests diners que molt bé ha dit la senyora Pastor, que van deixar la legislatura passar, gestionar-los perfectament perquè es podien sense haver tingut que pujar els, els impostos als nostres ciutadans. Perquè els pressupostos han demostrat que els hem pujat els impostos durant aquests tres anys que portem de legislatura i no hem tret cap servei important. Entonces, per molt que ens diguin ara que han estat treballant en la pandèmia i en la guerra d'Ucrània, que sempre és el mateix, jo respeto totes aquestes... Eh, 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 pues, coses que han vingut, però també han vingut els més governants, inclús del seu color polític, i no donen ni aquesta excusa, sinó que es posen a gestionar. Entonces, la veritat és que els programes electorals són molt importants. Així mateix, en el, en el punt 28, de compromís. Es deia que anava un projecte de renovació de la plaça de Santa Maria i és graciós quan el senyor Salazar ens presenta dos mocions de, de, sobre aquest punt i Compromís i PSOE ens voten que no. Llavors, ara està la realitat. També així s'ha parlat de, del centre de salut, eh, el portaveu de Compromís o, o del PSOE. Així tinc jo l'anunci del Partit Socialista d'Oliva. La conselleria consigna el 2019 150.000 euros per a la redacció del projecte del centre de salut del barri Sant Francesc. També preveu consignació d'un d'1.100.000 per al 2020 i 1.560.000 per al 2021, el que suma el cost d'execució de les obres del nou centre de, de salut del barri de Sant Francesc. Fem barri, el nostre consultori... No res, Enrique, no tenim res. Del 2010 que van, que van treure aquest anunci, i això és el que avui vinc a demostrar així, que este, este botànic d'Oliva, subbotànic d'Oliva, viu de la publicitat enganyosa, viuen de la publicitat enganyosa, perquè és que eh, s'ha parlat així de, de, de la Rotonda Nord. Ja van tindre un debat de la Rotonda Nord. La Rotonda Nord està en carreteres, perteneix al Ministeri i l'Ajuntament d'Oliva, que tenim el, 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 subbotànic així, el botànic en València i en l'Estat també governa eh, SOE, i Compromís donant-li suport, ara eh, resulta que són l'única població que nosaltres paguem aquesta rotonda, que per cert els propietaris encara no han cobrat els terrenys que es van expropiar. No els han cobrat la rotonda jo crec que ara mateixa és dels propietaris. Però és que per alliberar aquest punt negre, que és cert que hi havia un punt negre, n'hem creat un altre en el camí vell de Gandia. En el camí Bí de Gandia. Llavors què fem? Solucionem un punt negre i ne creem un altre i la solució. Gràcies, Salvador. Pepe, eh, tres de legislatura. Bé, la veritat és que escoltant el govern, uno mira i diu jo crec que m'ha enganyat d'Ajuntament, jo no està durant aquests quatre anys a l'Ajuntament d'Oliva, perquè és que la realitat d'allò que diuen se'n va doncs, com del cel a la terra. Òbviament, la majoria de les coses que ja dic que estan venent o com a logros, el propi govern, s'han iniciat en la legislatura anterior, la majoria de les coses. Per tant, vendre, per exemple, com que s'ha desbloquejat en aquesta legislatura el tema del retent de la policia quan es va iniciar en el 2017 el tràmit de desbloquejament, doncs la veritat és que es troba com a excessiu i no real. Per tant, estem parlant d'una cosa que no és certa. Després, el senyor Escrivà també diu que a Sino Oliva pràcticament són punters en el tema del de, tema telemàtic i el treball i tal. Mira si són punters en Oliva en el tema este, que molta gent d'ací del poble d'Oliva se'n va al juntament d'ací al voltant per atraure-se una signatura electrònica. Per què? Perquè allà va i en 10 minuts li la fan i així primer tenien que donar-li turn o s'allarga molt més en el temps. I preferixen desplaçar-se a altres poblacions per a fer aquest tràmit, un tràmit que és prou senzill. Per tant, això per dir una cosa, ja no parlo de moltes vegades les cues que es, es, es formen allà en el centre d'atenció al ciutadà i a vegades es col·lapsis els problemes que tenien els mateixos grups que treballem a l'Ajuntament per a poder fer alguna gestió en, els mateixos, en les mateixes aplicacions que, que el mateix govern ha disposat. Per tant, ha, òbviament, ahir és molt millorable tota aquesta gestió. Què s'ha avançat? Doncs pues faltaria més que no s'ha avançat ara. Clar que s'avança com en totes les coses en la vida. Però si a Oliva el progrés d'Oliva està en anar remodelant o canviant mobiliari de parcs i jardins, doncs jo crec que estem molt lluny, molt lluny del que és la verda, de les verdaderes necessitats o sobretot les necessitats reals i bàsiques de la ciutadania d'Oliva que ve demandant des de fa molts anys. Ve demandant des de fa molts anys, doncs per exemple, tindre millors accessos a les nostres platges, interplatges. Ve demandant de fa molts anys tindre un servici de neteja òptim, que avui encara no el tenim. I mira que estan venent molt des de principi de la legislatura la nova concessió de la neteja i la replega de FEM. Ve demanant des de fa molts anys tindre uns impostos més racionals i sobretot més adaptats a les necessitats reals i als servicis que presta l'Ajuntament que estem pagant moltes vegades o la majoria de les vegades impostos de primera i estem donant servicis de tercera, per part del govern, òbviament, que és el que té la responsabilitat de, de governar. En aquesta legislatura s'ha perdut una oportunitat, una oportunitat bàsica, importantíssima. Per què? Pues perquè quan el govern accedeix al, al govern, en aquesta legislatura, accedeix en una situació econòmica totalment sanejada. En l'anterior legislatura, els que governàvem, entre, entre els quals estava este regidor, la senyora Yolanda Pastor, i altres també, van sanejar les arques municipals, van pagar als bancs 10 milions d'euros. Això no s'ha dit encara. I d'amunt van deixar 7 milions d'euros d'estalvis. I per què no van gastar aquests estalvis? Pues perquè tenim una regla de despesa que mos impedia gastar aquests diners, invertir-los com cal. Sí que van fer moltes memòries, per a deixar-ho, per a en un futur poder-les començar a aplicar, o sigui, a poder fer-les en realitat d'aixòs projectes i que moltes d'elles ni s'han contemplat. I altres sí que, conforme he dit, estan avui intentant posportar doncs, portar-les a cap i encara no han sigut capaços de desenvolupar. Òbviament, el Centre Olivense és un d'ells, el Teatre Olivia és un altre, el sostre de l'Ajuntament, que qualsevol dia ens caurà, no cal que parlem el test que fa, el Centre de Social de, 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 de la Mar, pues, doncs, ni, ni, ni el test que fa que estem esperant-lo. Ja no vaig a parlar de les connexions entre, entre Piles i entre Piles i Oliva a través d'un pont que ve de la Diputació i això, i la veritat és que estem sabent-ho molt, però de moment encara estem esperant aquesta realitat. Per tant, estem parlant d'una legislatura per i que no donen excusa ni al Covid ni a la guerra d'Ucrània ara, perquè el Covid l'han patit totes les, tots els ajuntaments i també la guerra d'Ucrània. I, sin embargo, n'hi ha els ajuntaments que n'hi han pujat impostos i sí que estan, estan desenvolupant projectes. Gràcies, Pepe. Eh, este ha estat el balanç dels tres primers anys de legislatura. En resta un, com està la cosa? Josep, eh, quins projectes estan en marxa que van a, a, a ultimar-se en el que queda d'exercici polític? Sí, doncs pues, jo volia parlar també de... Per, no el no, no lo que està en marxa, que va a, a ultimar-se, sinó el que estem fent, que és tot allò que arribarà fins al final de la legislatura, que no siguen promeses. O sigui, sea, és el que s'està se fent i el que a dia d'avui ja es veu en l'Ajuntament d'Oliva. I són fets i no paraules. Mira, avui he tret, eh, li he dit a la Secretaria General que entregueren el número de registres que s'atenen cada mes, ho hem fet per acabar de, de cap a cap de mes el mes passat, i 1.513 registres presencials al mes. i, mes. Sí, al mes, i 1.778 registres electrònics, és a dir, més o menys eh, 3.000 registres cada mes, i, eh, i, i el 50% bé de lo electrònic, l'altre el 50% bé de lo presencial sense cues. Quan es fa una cua és un cúmul de persones que ha vingut al mateix moment i, i bueno, pues, si tenen que de despatxar-los en 10 o 5 minuts, doncs, pues, les han de despatxar. Però també les persones tenen l'oportunitat de demanar cita prèvia anticipada i de passar per davant. De fet, eh, he preguntat també com està funcionant el tema de la cita prèvia. Esta és la de la setmana passada. Pues, hi ha gent que té previsió i demana cites prèvies, oferim 100 torns setmanals de, de cita prèvia per a, per a qui no vulgui fer eix, cua. És a dir, Eh, en el que portem de legislatura, a pesar de la pandèmia, que és una, és una, càrrega, és una càrrega que n'hi ha extra, sí que hem anat incrementant els departaments, sí que hem anat eh, nodrint l'Ajuntament de places que creiem que són estructurals, amb els límits. No hem pogut agarrar i, i posar eh, totes, les, tot, totes les places que ens agradaria tindre, perquè n'hi ha uns límits que ens marca la, la llei, la normativa, que són la tassa de reposició i... Eh, Eh, la massa salarial. Entonces, què hem fet? Que això ja venim fent des de la legislatura passada. La, la legislatura passada, més a poc a poc, perquè, perquè les restriccions encara eren més fortes, però aquesta han pogut avançar un poc més. Hem fet, hem reforçat secretaria general, hem reforçat contractació, hem reforçat recursos humans, hem reforçat intervenció. A última hora hem reforçat també l'atenció al públic quan ja s'han obert totes les restriccions i ja es pot anar presencialment, hem reforçat això. Ara estem reforçant, que també ja hem avançat ahir, el Departament d'Urbanisme. El Departament d'Urbanisme és un dels departaments, a hores d'ara, que més cúmul de feina té arrastrada. Per això, en el pressupost eh, que acabem d'aprovar, tenim eh, destinats uns diners per a posar gent extra a través d'un programa d'execució temporal. Però és que el Departament d'Urbanisme, jo crec que també hem de parlar de, de fets, perquè el Departament d'Urbanisme eh, ara està tramitant, aleshores d'enguany, de, o sea, al, al moment que estem de, de l'any, s'han tramitat 73 llicències d'obra menor i estem arribant a un rècord de temps de 8 dies. S'estan tramitant moltes obres de llicència major, estem duent endavant totes les, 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 les peticions de guals, que si la gent d'oli no va pel carrer i va fixant-se en els façans, veurà molts guals nous. I, si... I atenció, atenció, I, en i, el i, tema urbanístic eh, i, i, és, a, és un d'ells. Atenció és que tà... perquè és el que estem fent que comença a arrencar, però de bona veritat. Gràcies, Josep. Eh, per part de projecte. Queda un any de legislatura, quines són les qüestions que s'haurien d'atendre? No sé si és la, la qüestió que va atendre també el govern o no. Com, com està el tema? Bueno, una valoració tan ràpida com hem fet i passat tres anys i vist el que hem vist i hem observat, no hi ha més que caminar per el poble d'Oliva. Al final, així, cada un té el seu discurs i cada un vol vendre allò que creu i sobretot qui governa, que és el que té la, la potestat i la gestió de millorar el dia a dia de, les, de la nostra ciutadania però no hi ha més que mirar els serveis mínims i bàsics quan no milloren. Què és el que no s'ha tret en aquesta legislatura? Doncs pues el que era essencial. Què era essencial? Doncs pues tots els contractes que estan sense cobertura contractual, com és la replegada de FEM, la neteja viària, la neteja de platges... Ara tenim, tenim una trema ronda amunt la taula, que l'escoleta de la taronja ha acabat ja els 10 anys més 1 la concessió, i el 30 de juliol acabarà, esa, esa, esa relació contractual en l'empresa que s'ha quedat i els pares, els pares no saben res, no saben com van a iniciar el curs perquè l'Ajuntament, aquest govern que tan presumís de la bona gestió, no ha fet els deures, 10 deu anys més una de pròrroga estem Pràcticament els pares no saben què van a fer en els xiquets i no hi ha cap intenció de fer les coses. El contracte no s'ha fet. Per tant, veurem què va passar l'1 de setembre. Per tant, s'han de fer totes les contractes que estan pendents de fer però difícilment van a fer-ho perquè en el pressupost aprovat per el govern la, la setmana passada no han posat els gastos que comporta això. El que sí que vam veure és una gran pujada d'impostos el, el primer any de legislatura, això sí que ho van fer, van veure com els xiringuitos i els assessors polítics augmentaven en, en més de 200.000 euros, això sí. Nosaltres volem assessors, doncs possiblement potser sí que li fa falta un alcalde un assessor abogat, un jurista, el que no fa falta és que vas, a un, per exemple, a un acte i n'hi ha dos fotògrafos, un del so i un de compromís, que guanyen 32.000 euros a l'any del poble d'Oliva. Això és el que no es pot fer. La brutícia mos menja. El poble està abandonat. I això és el que no es pot consentir, perquè diners n'hi ha per a lo que es vol. Conforme dia Josep Escribà, que és el regidor de Recursos Humans i compromís ha portat durant 8 anys personal, és un autèntic fracàs. Per què dic això? Perquè la relació de llocs de treball, que és un document tècnic que es va aprovar l'any 2007, ha de modificar-se i saber en cada lloc de treball qui s'assigna i quines funcions té. Perquè si no, els canvis es fan per a tapar parxes. Però al final, si no hi ha una planificació i si no hi ha un objectiu, l'Ajuntament, com hem vist, no funciona. Per això jo, ojalà, ojalà m'equivocara i d'ací un any ho sabrem i el govern però, bueno, doncs, tinguera que demanar-nos disculpes de les paraules que avui estic dient-los. Però difícilment en la la, la solvència econòmica que n'hi ha i conforme estan fent les coses, jo crec que res res va canviar i això és, ho ha dit el, el, mateix pressupost que han aprovat nou mesos després, que passaran a la, passaran a la història que en l'any 2020 no va haver pressupost en tota la història de l'Ajuntament d'Oliva. Per tant, jo crec que és un govern que no s'entén entre si, que són dues estructures polítiques que sí o sí tenen que mantindre el tipus, tenen que matindre el tipus per això han eixit direccions generals, etc etc. Gràcies, Jolanda. Entenc que per al·lusions directes al tema de la seva regidoria d'educació entenc que contestarà. En qualsevol cas, Anna, parlem d'aquest any que queda la legislatura. Quines eh, les projectes que tenen en marxa? Vaig a intentar fer, eh, contestar perquè la llàstima és que és un debat però no es dona temps a contestar-nos i crec que es llancen acusacions o baix de xifres que haurien de posar un poc d'atenció. És com l'Avinguda de València. Gastem 600.000 euros, és que no és cert. Són 430.000, no són 6.000 euros. És que els assessors cobren 32.000 euros, no ho cobra ni l'alcaldessa d'Oliva. És a dir, és que no és cert, tampoc les xifres que estan dient-se. I jo crec que això denota moltes vegades, eh, i tots haurien de fer una reflexió, què significa estar en la posició i què significa estar en el govern. Perquè es poden fer també es pot ajudar, es poden fer propostes i ens sap greu perquè tot sent acusacions, baix de xifres, però no sent propostes. A mi m'hauria agrada agradat propostes perquè la ciutadania, quan ens posem davant d'ella, crec que el que vol de ser representants és que siguin capaços de dir que anem a fer, però, si no ha fet vostè això jo haguera fet l'altre, però jo no he sentit cap d'aquestes. De la situació contractual en parlem molt era lamentable. Quan jo arriba a contratació, no n'hi havia contractes, el 23% de totes les factures no tenen contracte. I la senyora Pastor sap molt bé com es netejaven les escoles. I la falta de sentit de responsabilitat de que a través d'un contracte menor es facturaven 160.000 euros vulnerant tota la llei de contratació. Que queda molt per fer? Per supòs, per això hem reforçat el Departament de Contratació. Per a mi, important, ocupació. Les empreses no se'n van. No peguen a fugir, les empreses estan venint a Oliva, estem esgotant el sol industrial del polígon industrial. No queda sol industrial, però ha vingut i nosaltres també hem fet un gran treball des del planejament urbanístic per a que Mercadona, eixa Mercadona que està construint-se, que no són cantos de sirena, que és la realitat, s'ha modificat el pla general per a que aquestes normatives permetis que en construint eixa Mercadona. Per a l'EJOP també, una empresa que ve a portar 200 treballadors a la ciutat d'Oliva s'ha modificat el, planejament, el planejament general per a que puguem muntar a la nostra ciutat. També una conservera, 400 llocs de feina que estem negociant directament amb la conselleria per a que s'instal·len perquè ara ja ha comprat les instal·lacions del que era del Cali. Aleshores, són empreses que venen i busquen la ciutat d'Oliva. I també estem treballant per a desenvolupar nou sol industrial, per a generar ocupació, per a que les empreses vinguin, per a que les empreses munten, per a que els nostres joves, el talent jove, es queda a la ciutat d'Oliva. I si el talent tix per a formar-se, que torni a la nostra ciutat. Per això crec que és molt important també dir les veritats en què estem treballant. Nosaltres tenim clar quina és la nostra directriu, quin és el nostre treball constant. I ahir és la línia que estem treballant i que estem seguint en un lideratge molt marcat. I quan parlem també que la gent pot veure com millora la seva ciutat dia a dia, ho valoraran les persones. Les persones eixen i veuen les obres que estan produint-se en la seva ciutat perquè és que hi havia molta necessitat de millorar l'espai públic, que queda molt per a fer, per supost, però dotar de seguretat als xiquets, a les xiquetes, a la gent major creant espais biosaludables i la gent jove, que ara iniciarem la construcció d'un pantrac. Gràcies, Anna. Salvador, any de legislatura, què queda? Això és, molts anuncios, però poques nueces, la veritat. Eh, mira, la portaveu de, del PSOE, la vicealcaldessa, ha dit unes paraules que me les ha apuntat. Diu, els nostres veïns volen escoltar propostes, però és es que les vostres propostes és es que fan molta por. És es que, és es que encara és es que costa dormir de les seues propostes. Avinguda de València, que no es que valga lo millor 600.000 euros, ja que suma aquests 430 i pico mil euros, dos modificacions que hi ha hagut, és 40 o 45 mil euros que, que han portat del ripio a un solar de la platja i tu vas sumant més de 60.000 euros d'una escultura que anirà a aquest parc i tu vas sumant i sí que arribem a veure si 6 euros que ha dit la senyora Pastor, el que passa és que en el temps que tenim, doncs, mira, em costa a mi anar fent i, i concretant totes les pujetes que ens costa aquest parc, però si anava a un parc un parc subterrani, programa electoral, projecte pàrquing subterrani. Eh? I s'ha quedat en una reforma d'un parc de 6.000 euros, vora 6.000 euros. Aquestes són les xifres, però aquesta encara no és la més greu. Mira Enrique que guapeta, mira els nostres, els nostres oients. Això és el trinquet d'Oliva, el trinquet vell, que està ara precintat perquè fa por que caiga. Pues era un projecte estrella del Partit Socialista, una piscina voladora. Allí els nostres veïns que em vaig reunir en ells fa un parell de setmanes volen vigilància, volen vaders de velocitat, volen control policial, volen que controlen la velocitat, pàrquings, volen. Però anuncien a Tiribandiri una piscina voladora, quan allà tots sabem que la majoria dels veïns que viuen allà és una gent ja doncs, major i el que necessiten és ja comoditat per l'edat que tenen. Entonces, a més, anuncis que fan, sobretot el que ha fet Josep, doncs, si això per l'any que queda de legislatura, si això és el que pensem fer, això hem vist que ha sigut una legislatura que no ha servit per a res. L'únic que ha servit ha sigut per a pujar els impostos i que els nostres veïns d'Oliva tinguin menys diners en les seves butjaques però sí que ho tinguin l'actual govern per a els diners que els nostres veïns bonament han pagat en impostos. Perquè, Enrique, això no, no pot ser. Oliva el Teatre Olímpia, que ho han dit els meus companys, el Centre Olivense, hi ha molts projectes que estan en els programes electorals del nostre equip de govern i no han fet cas de res. El Centre Olivense està igual, no anem a veure res, el Teatre Olímpia no anem a veure res, perquè queda menys d'un any, estos han sigut els últims pressupostos anirem a veure una millora en el servei de la neteja, anirem a veure cap cosa. Tot aquest que queda és no res. Fan falta moltes coses, sí, però sobretot un ajuntament, com sempre dic, eficient. I perquè un ajuntament sigui eficient necessitem uns governants amb dedicació, com he dit abans. Perquè una cosa és que, que no es puguin solucionar els problemes, però l'altra cosa és que ni els busquem. És que ni busquem les solucions. I això és molt greu, eh? Gràcies, Salvador. Eh, Pepe, queda un any de legislatura. La veritat és que estic escoltant així i veient com s'està per part del govern venent molt de fum. Se venen inversions, com a inversions, coses que són, diguem, treballs ordinaris, gestions ordinaris. Se parla de la seguretat de les persones, dels nostres veïns, i si te pegues un passeig pel poble veuràs com que la majoria dels passos de sembra estan borrats. Falta senyalítica, horitzontal i vertical, que no reposa ni a la de tres. Per tant, jo no sé la seguretat, la seguretat és veu que només va, diguem, no per barris, sinó en llocs en moments molt puntuals. I després la veritat és que sí que s'ha avançat, però el que ha avançat són els membres del govern municipal, on de 11 membres que conformen el govern municipal, 10 disfruten de dedicació exclusiva, plena dedicació per a l'Ajuntament, a més dels quatre assessors i els dos secretaris de grup, que sí que és veritat que li costen a l'Ajuntament per cada assessor 32.000 euros a l'any, òbviament comptant la seguretat social, per tant no estem dient ninguna cosa que no siga i òbviament no és que tinguin res en contra dels assessors. Al final, un govern és car o barat depèn del rendiment que dona. Des de que este, este govern està seguent el més car de la història, a més en xifres, i també per al rendiment que està donant, que està molt per davall de l'expectativa que s'ha creat ell mateix aplicant-se unes condicions econòmiques que de més, no han tingut en altres governs, perquè aquest govern està per damunt en 130.000 euros més que l'anterior govern, per exemple per tant, estem parlant de que efectivament la relació qualitat-preu d'aquest govern està totalment desorbitat i no s'ha tingut en compte un dels temes importants del nostre Ajuntament, conforme és el desarroll social i econòmic en el sentit que els nostres joves puguen quedar-se a l'Iva no només per a treballar, sinó per a passar els seus ratos d'oci. De moment no s'ha escoltat ninguna de les propostes que han fet, absolutament res. Per tant, se parla de que Mercadona, òbviament Mercadona està fent això, però està fent-ho Mercadona, no està fent-ho l'Ajuntament d'Oliva. I s'ha fet una modificació puntual de, del pla general? Clar que sí, perquè no s'ha modificat el pla general quan hauria de fer-se modificat. Estem parlant de que el pla general d'Oliva té 40 anys i encara no s'ha fet. I quan parlem també de recursos humans que té l'Ajuntament d'Oliva, no solament que recursos econòmics que té el govern municipal, també recursos, la plantilla de personal és una plantilla que durant aquesta legislatura ha augmentat en 1.700.000 euros més, el cost. A banda, els treballs que es fan d'externalització, estem parlant d'un cost de 13.800.000 euros, ara en aquests moments, per als 12.100.000 euros i euros que tenia a principi de legislatura. Eh? Per tant, estem parlant que d'un total del pressupost estem en, un, en el 67% del pressupost realment, eh? real i també en que un any s'ha augmentat el pressupost en el concepte de gastos per a la participació de l'Estat, però en un pressupost normal estaríem en un 67% del cost del que és, significa plantilla en relació amb el que és el pressupost municipal. Tot això per no donar un bon servici, sinó tot el contrari, perquè estem parlant que efectivament tenim problemes encara en, en la concessió de, de Wals, que n'hi ha una llista d'espera impressionant. Efectivament, també les licències d'activitat i urbanístiques. I per tant, si l'únic que ens salva és la iniciativa i l'activitat privada, que són els únics que han tirat el carro, pese a la problemàtica i les dificultats que es dona a l'Ajuntament d'Oliva. Gràcies, Pepe. Eh, anem a iniciar ja una tercera i última ronda de forma molt esquemàtica perquè evidentment el temps a eh, apremia, són informacions i és necessari intentar eh, compaginar aquestes dues qüestions. Iniciem en Josep, en aquesta última ronda, al respecte sobretot d'aquest programa electoral, en encara que siga enumerar quins serien els principals projectes que s'haurien d'abordar, aquests propers quatre anys que, que es venen ja a partir de 2023, després d'aquests eh, de 2023 a les, elec les eleccions i d'alguna manera quins són les propostes que presenten en aquest cas compromís. Molt bé. Mira, eh, abans d'una intervenció anterior el portaveu del PP ha estat comentant el nostre programa perquè se l'ha dut a, al debat i eh, ell estava parlant el, el programa que vam imprimir en síntesi perquè nosaltres tenim un marc programàtic que és en, en allò on treballem, un marc programàtic que no és abastible ni en una legislatura ni en dos perquè és un model de ciutat que és el que creem on volem que arribi Oliva. S'acusa molt de que no hi ha rumb, s'acusa molt de que no hi ha rumb, però el rumb està molt ben fixat des de quan va iniciar eh, la UPB, va passar després a ser bloc, compromís, i, i des d'entonces seguim el mateix rumb que és fer gestions sostenibles, invertir en la nostra ciutadania i millorar l'administració pública. Jo crec que parlar de propostes concretes en tan poc de temps seria deixar-me moltíssimes, perquè ens eh, remetim al mal programàtic, ja dic, moltes les hem complit, moltes són que s'han de treballar constantment i moltes altres estan per a fer, perquè ja dic, és un model de ciutat, un model de municipi al complet. Jo crec que això, el que vull dir és que anem a seguir sent responsables, és el que anem a fer. La promesa de futur és que anem a seguir sent com som, i com hem sigut. En la legislatura passada ja s'ha dit per part de, de tots els, els portaveus que ho han comentat vam poder sanejar els comptes de l'Ajuntament. Nosaltres portàvem Hisenda. L'esforç ha sigut de tota la corporació i de Ciutadans d'Oliva que tenien eh, constrenyida eixa, eixa, inversió perquè teníem uns límits de despesa i vam invertir en sanejar els comptes. És una sort ara poder gastar el romanent. Diem que és sort. Jo no crec en la sort. Crec que és un esforç que s'ha fet anteriorment perquè els ajuntaments que no tenien els comptes sanejats no han pogut gastar aquest romanent. Després, Eh, anem a seguir fent eh, reformes de l'administració, com hem estat fent sempre senyint-nos els límits legals, perquè no volem votar els límits legals, volem ser correctes, i anem a seguir ajudant a la nostra ciutadania, a les nostres empreses, i seguir inventint en infraestructures. Gràcies, Josep. Eh, dos minuts per a aquests projectes que d'alguna manera té en ment projecte iniciar la propera legislatura si té el mandat, evidentment. bueno, pues Projecte Oliva, si té el mandat, simplement seguirà en aquell punt on es van quedar, en el 2019, perquè està tot per fer-ho tot el que es van deixar està tot per fer. Jo crec que a Oliva el que li fa falta és un gran projecte de ciutat, que estiga qui estiga, puga continuar i iniciar pues, doncs, tot el que es queda, tots aquests projectes que es queden de camí. Si anem a la platja, tots anem pel mateix lloc. la connexió d'Oliva Piles, que nosaltres vam presentar una moció per a que el vial fora de 16 metres, no s'ha fet res. És a dir, Oliva, esta legislatura està sent una legislatura perduda, per tant, hi ha que continuar conforme me la van deixar en el 2019. El ple edificant, s'han tornat 3.700.000 euros i ara han de vindre 5.200.000. Aquesta humil regidora d'educació la legislatura passada, junt amb l'esforç d'ampes i direccions, van deixar el ple edificant aprovat, un pla de la conselleria i no s'ha executat, sols s'ha executat el 20% del ple edificant. Podem, podem, parlar de la Covid, de la guerra, del que vulguem, però la realitat és aquesta. Jo me n'alegre que quan aquesta regidora va arribar a l'educació, les escoles estaven caent, no es pintava, no es netejava, la senyora Mora ja ha dit estava fora de cobertura contractual les factures de neteja i ho tornaria a fer perquè vaig tancar les escoles perquè no es netejaven abans de la legislatura del 2015. Jo tornaria a fer, i li vaig fer una providència a l'alcalde en el seu dia, el senyor González, que jo anava a seguir perquè com el mínim que podien fer és tindre les escoles netes. Es va fer un gran esforç, una gran inversió de més de 6.000 euros sumat a un pla edificant que avui sol s'ha executat un 20% a la nostra ciutat. I això sí que és dolent per una regidora que tant d'esforç junt a les ampes i les direccions van fer. Nosaltres tenim la il·lusió, les ganes i la força d'il·lusionar conforme ho van fer la legislatura passada. Crec que el nostre secret va ser, un, el de la gestió agarrar aquella motxilla que es va deixar el PSOE Compromís i començar a traure tot el que n'hi hava per fer. I vam poder fer doncs, on vam arribar aquests quatre anys i en uns comptes sanejats continuaríem fent el mateix gestió. Gràcies, Jolanda. En dos minuts també, Anna. això és eh, proper exercici com planteja el Partit Socialista. Sí, jo compartís també que encara queda un any de legislatura. No es pot parlar de futur quan tenim un any per davant per a continuar treballant, per a continuar aconseguint inversions i millorant la nostra ciutat. Jo sempre dic que d'Oliva hem de fer la ciutat d'oportunitats i la ciutat que volem. I és el que treballa este govern dia a dia. Però sí que m'agradaria llançar eh, aquestes inversions que esta legislatura encara anem a executar, perquè anem a acabar ja i a posar en funcionament aquests fons de l'Avinguda Loigorri, que porten en desús des de fa quatre anys, anem també a condicionar la mitja galta, aquest part de la platja que tanta falta ha tingut de manteniment durant tants anys, però també per fi aquesta inversió sí que és molt necessària, molt sol·licitada per la gent d'Oliva. Anem a finalitzar aquest passeig central des de l'Oigorri fins al sector 15 i anem a dotar un milió 300.000 euros en aquesta legislatura que anem a mobilitzar per acabar aquest passeig que el dia d'avui tampoc està acabat. També anem a apostar per eficiència energètica, per plaques fotovoltaiques per a no dependre de l'energia de les empreses d'electricitat i per això anem a invertir 430.000 euros en projectes d'energia fotovoltaica, en instal·lar panels fotovoltaics per a baixar una la facturació, per a nodrir els edificis públics que estiguen a menys de 50 500 metres i també per ajudar a les famílies que ho necessiten fent més barat la seva factura instal·lant plaques fotovoltaiques. I com no, un projecte que m'agrada molt, l'escoleta infantil, la taronja, anem a instal·lar una cuina pròpia per a l'escoleta infantil que després de tants anys, 10 anys de contracte, encara es cuina, es porta el menjar de càtering i també en aquesta mobilització de diners per fi instal·larem una cuina per a que els xiquets i xiquetes puguen rebre l'aliment diari directament cuinat en el mateix centre. Vull dir això perquè són inversions reals, són inversions que van a millorar la situació de les persones, inversions per a les persones, però inversions reals, perquè a dia d'avui el Partit Socialista, totes les inversions que va anunciar, a dia d'ara totes les ha complit. Gràcies Anna. projectes de futur per part del Partit Popular. Salvador. La veritat és que estic quedant me així de pedra avui escoltant els portaveus de Compromís i PSOE. Que... Uno parla d'infraestructures i resulta que tenim, estan anunciant-nos últimament que ve el tramvia. Després, eh, eh primera del tren. Ara tenim el tramvia i resulta que no tenim ni bus. La Generalitat no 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 és capaç ni de tindre una bona qualitat en els serveis bàsics com és un, és un transport públic i així venen i, i, i pues parlen d'infraestructures i després de, de projectes reals s'ha pues, dit així la font de, de l'Oigorri, Enrique, és que per això al, final, al principi he començat dient que jo vull venir a desmuntar aquest govern, la font del Loigorri és un projecte no que està en desús de fa 4 anys, està des del principi que es va fer i va ser creat per un govern de PSOE compromís, la fonteixa. però és que a 4 metres d'ahir de la font del Loigorri tenim la plaçoleta, n'estan la major concentració de comerços de la ciutat i aquesta regidor s'ha cansat de dir en comissions i plenaris de que per favor posem llums a una placeta, tenim tota la vorera, tota la façana plena de comerços i no són capaços ni de posar dos faroles. Quines infraestructures van a posar este govern? Però el cementeri que ara han anunciat que van a pujar-nos la tassa del cementeri, perquè això sí que ho anuncien en els últims pressupostos, pujar la tassa de clavegram, pujar la tassa per recollida de basura, eh, la tassa del cementeri, a mi m'ha cridat avui la mare d'una persona que anava avui a la Calla de rodes al cimentari este matí i anava, en, tenia dificultats de mobilitat i no ha pogut entrar ni al, ni al vàter perquè tenia necessitats. Això no és vergonyós que una mare cride plorant que estava allí que el seu fill s'havia fet damunt, em perdó de les paraules. Això és vergonyós. Com este govern s'atreveix a parlar d'infraestructures i de que l'any que queda van a parlar de fets reals perquè el so i compromís, un era imparable, un no era imparable i se n'ha anat imparable a València. I l'altre, tot és una realitat i ja així hem vist com anunciem piscines voladores i resulta que anant a una piscina voladora tenim presentat el trinquet. Per favor, mira, el Partit Popular el que necessita és, el primer que necessiten fer és l'Ajuntament eficient que he dit i el transport públic és molt necessari perquè damunt està aprovat en un acord de plenari que esto, este govern no ha fet cas a ell. Gràcies, Salvador. Un I, punt. eh, eh, lo igorri, eh que dit... Josep, donaré eh, un val. quart i últim eh, apunt de forma molt ràpida sí, per bé, si es vol respondre. estem, estem ja? parlant d'un minut que vaig ja donar a tots, però de forma molt, molt esquemàtica. Val? Eh, ja per a finalitzar, en aquesta tercera ronda, eh, PP, dos minuts també al respecte d'aixòs dos anys. Bé, jo trobo que a aquestes altures, per a la ciutadania d'Oliva, els governs de compromís i del PSOE, eh, parla de si sí d'Oliva, no són gens creïbles. Per què no són gens creïbles? Perquè porten governant l'Ajuntament d'Oliva durant 18 anys, des de l'any 2003, si fins ara, fins l'any 2022, parla de 18 anys, sense comptar els altres quatre anys que vam estar nosaltres cogovernant. Eh, i per què dic això? Pues perquè l'únic que hem fet ha sigut pujar impostos, com en aquesta legislatura que han pujat un 9% l'IBI urbà, han pujat l'ICIO en un 10% i hem pujat, i han pujat ara pugen puja la taxa de claveram i també van a tindre que pujar la taxa de basura. I això ho veurem pronta. Ni ja no vaig a parlar del 150% que recaudaven de més en el tema de les plusvalues. Però bé, dels problemes que avui estem arrastrant i que ara diuen que van a solventar, com és, per exemple, el de, la, el, el de la, les fonts de l'Avinguda de l'Oigorri, això ho va fer un govern del partit del PSOE i de Compromís, en l'any 2010. Ens va costar 600.000 euros i no ha funcionat mai. I ara hem d'arreglar-ho. Si no s'haverà fet bé en un principi, avui estaria funcionant i no caldria que ens gastàvem més diners ahir. Per tant, estem parlant que estan arreglant coses que ells van fer mal. Ja no vaig a tornar a rere en el tema del de retendre la policia, del centre de la vivència, o que no van ser capaços de gestionar en el seu moment. Per tant, estem parlant de fallos del govern de compromís i del PSOE del seu moment que avui estem pagant els ciutadans i ciutadanes d'Oliva. Òbviament no vaig a parlar-hi de temes d'urbanització com el tema d'avui a Blanca 4, els diners que ens va costar refer tot el que havíem fet mal fet i mal gestionat els governs de compromís i del PSOE. Per tant, estem parlant que moltes de les coses que avui estem patint i que estem pagant als ciutadans i ciutadanes d'Oliva venen com a conseqüència de la malíssima gestió d'aquests dos partits durant aquests 18 anys que han estat governant junts que damunt de pujar impostos, damunt de deixar-nos deutes, que és de més en tingut que pagar, damunt encara volen fer creure que van a fer quan no fan absolutament res, l'únic que fan és malgestionar, conforme s'ha demostrat durant tot aquest temps. Per tant, en Oliva n'hi ha moltíssimes coses encara per, per fer. Ja parla també des de les connexions, per exemple, el camí de l'Olla la Blanca, l'avinguda de Metropí, o per exemple, el camí a la mar en una redona per a que es pugui circular en normalitat. Això només per una, per una qüestió, qüestions molt bàsiques. I ja Gràcies. no vaig entrar en altres connexions, que de moment, com que no tinc més temps, no puc parlar d'elles. Ara tindrà un minut en més, eh, i ja anem a iniciar una quarta i última ronda. Un minut, es pregui per a conclusions, al·lusions, etcètera, però tenen només un minut, Josep. Val, dir que l'Avinguda de l'Oigorri des de dalt a baix, incloent la plaça, s'han ha, canviat les luminàries per allò que estava dient i per allò de que es comenta de que mal gestionem a mi em sorprèn el del mal gestionar perquè nosaltres la legislatura anterior eh, teníem l'alcaldia, duíem també Hisenda, s'aplaudix eh, de, de part dels de els mateixos eh partits que diuen que gestionem, s'aplaudeix la gestió en matèria econòmica que es va fer la legislatura anterior i a vegades empareix que des de la regidoria de festes s'ha rescatat eh tota la la gestió eh econòmica de l'Ajuntament d'Oliva. Perquè quan, quan ho atribueixen és una cosa, però l'altra és quan ho han fet uns altres. En, en tot cas, jo crec que estem ja en en el punt de de fer una breu recontextualització perquè hem tingut una legislatura molt dura on hem tingut que gestionar una pandèmia, estem duent projectes molt importants, estem duent moltes ajudes molt importants i hem de mirar cara al futur i pensar que seguim té la mateixa determinació. Gràcies, Josep. Minutet, Jolanda. Bueno, jo crec que hem intentat explicar allò que nosaltres considerem que està mal, però jo em reitero en el mateix. El govern no té rum, el govern no té il·lusió, i al final això es denota en els últims pressupostos que s'han aprovat, que simplement ha sigut quadrar un expedient que no va a cap de lloc. I això ens diu el futur en els mans de compromís PSOE que va a esta ciutat. Però tots els projectes que avui estan fent-se, com l'ací el, el retén de la policia local, això està enquistat en el temps i al final tot el que no es fa com correspon té un sobrecost econòmic. En això què vull dir? Que aquest retén naix com un centre de formació. Un centre de formació que es demana una subvenció per a després ser un retent de la policia. Això no quadra per ningú lloc. Per tant, totes aquestes coses que Compromís PSOE van fer en els anys del Pla E i el Pla Camps, avui el poble d'Oliva, la ciutat d'Oliva, encara està pagant-ho en un sobrecost per a poder-se acabar aquestes obres, per no parlar de les urbanitzacions que s'han pagat inclús a Blanca 4, dos vegades. Una part per, la, per els propietaris i l'altra part per l'Ajuntament. Obra directa de l'Ajuntament. Per tant, a Oliva li queda molt per fer i, sobretot, quadrar i desgranar els, els desastres i empastes de compromís. Personal. Gràcies, Jolanda. Anna, conclusions, eh, al·lusions, eh, un minut. Bé, jo soc molt optimista. Tenim una gran ciutat. Sempre dic que Oliva és la millor ciutat del món. Hi ha que treballar-la, hi ha que cuidar-la, hi ha que mimar-la en força en il·lusió. Jo crec que aquest govern sí que ha demostrat la seva força, la seva il·lusió i s'ha deixat la pell, la pell cada dia, en idees clares, en objectius clars i en defectes i en virtuts, com totes les persones. Que ens haguera agradat tindre més recolzament de l'oposició? Per suposat, ens haguera agradat, però també ho entenem. A vegades les relacions, la confiança falla quan un està a un costat de l'altre. Però jo vull quedar-me i agrair la confiança de les persones de la ciutadania d'Oliva. La comprensió davant d'una situació Covid, però també estar al costat, apostar, donar vos recomanacions per a tirar els projectes endavant. I jo confio en això i continuarem treballant fins l'últim dia per a que Oliva sigui una ciutat millor. Perfecte. Anna, s'ha senyit el, minut. Salvador, Intentaré. un minutet. Mira, jo per a mi no m'agrada que em deixin com a Ara mateixa eh, estan enviant-me els propietaris de, de la plaçoleta de, de Aquestes són les paraules. Salva que mos posen llum, per favor. Lo de la brossa és secundari. És que està tot ple de brosseta. Jo he passat tant de vint d'ací. És secundari. Jo mateixa les lleve. Això, un, un comerciant va llevar la brossa que l'Ajuntament no fa eh, però volen la plaça il·luminada, per favor, és una vergonya el que ens fa el govern d'Oliva. O si sigui, que no vinguin així, és el que he dit al principi, és que al final vivim d'una publicitat enganyosa dia darrere dia. Si tenim dos butlletins eh, tots els mesos a l'Ajuntament d'Oliva que ens costen dos mil i pico, ens sols anuncien peso de compromís. I ja està bé. Així el que fa falta és que ens pugem les, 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 les i ja comencem a treballar tots junts. Si volen el respaldo de l'oposició, el consens nostre, Porteu idees concretes, escolteu les nostres propostes. Han sigut diverses les propostes que hem dit de, de, de dotar de pàrquing a la ciutat d'Oliva i, i estan fent-nos eh, obres o, o reformes que estan llevant-ne. I això no pot ser. Volen consens? Així es trobaran. Però no en mentires. Comencen a dir ja la Gràcies. veritat per als nostres veïns. Gràcies, Salvador. I l'últim minut per a Pepe Salazar. Bé, la veritat és que algo coincidim que Oliva és una ciutat gran que, i que es mereix, però el que es mereix un govern és una mentalitat gran i una capacitat de gestió gran, que no el té en aquests moments. Òbviament, en una capacitat de futur, o de, de, de mira de futur, important, que en aquests moments tampoc el té. No té perquè, òbviament, hi ha moltes coses que estan per millorar i torna a dir, els nostres empresaris, els nostres joves que s'entenen que d'anar fora tots els dies, no només per a poder treballar, sinó per a també passar els seus ratos d'oci. Les nostres connexions viàries estan obsoletes la majoria d'elles. El camí a la mar està per reformar, el camí de l'Oia Blanca, conforme he dit, el, el, el centre olivense, ja no cal parlar, i també hi ha moltes connexions per fer, conforme ja hem dit abans, les de piles, oliva i a més. Per tant, estem parlant que hi ha moltes necessitats en oliva que fer. No es pot consentir, per exemple, que infraestructures tan importants com el Teatre Olímpia estiguin en conforme en l'estat lamentable que estan. No es pot consentir ni que el techo de l'Ajuntament estigui qualsevol es dia que mos caiga damunt. I per tant no, mos, no, no podem consentir aquesta situació tenint en compte que l'IVA paga impostos prou elevats a canvi d'una gestió molt paupèrrima i molt pobra. Això és el problema que tenim. No es compensa el que paguen els ciutadans d'oliva en els, els servicis que, que reben. Per tant, això n'hi ha que equilibrar-ho. I des de gràcies, longa, que els únics que ho poden equilibrar som els altres partits i no el gràcies, govern. Gràcies, està... Pepe. Pepe Yolanda. Yolanda, Josep, Salvador i Anna. Molt agraït, sobretot, no només perquè eh, hagin assistit a aquest programa, sinó per aquesta cordialitat que esperem que continuï de cara als pròxims debats que venen de cara a aquesta campanya electoral. Esperem que sigui així. Jo confio que serà així. Gràcies per tot i no res en aquest programa. Finalitzem la temporada així a Oliva. De segur que ens tornarem a veure les caretes de cara a la pròxima eh, campanya. Eh, no res, a vostès es emplacem així la setmana que ve en l'últim programa ja de la campanya de la temporada, eh, en aquest cas de l'anàlisi. Gràcies i fins la setmana que ve.